amb una pel·lícula que van fer fa uns anys sobre el Mozart, la persona que d'alguna manera competia amb ell en aquells moments li fa una crítica sobre una de les seves obres i li diu que li sembla que hi sobren notes, i l'altre li diu, quines? I el deixa fotut, quines? Llavors, quan a mi em diuen, sobren graus, quins? Sobretot si ho diu una autoritat administrativa, doncs és la seva responsabilitat, no? A veure, què vol dir que sobren graus? Jo crec que el que sobra és legislació universitària i el que falta és autonomia de les universitats per poder-se decidir. Els graus actualment que tenim, és veritat que pot semblar quelcom que confon a l'estudiant perquè n'hi ha moltíssims. No? Hem passat d'un sistema en què els títols universitaris tenien un nom i hi havia una llista prefixada de titulacions a la qual les universitats s'havien d'adaptar, a un sistema amb una mica més de marges de llibertat on inclús el nom de les titulacions el poden fixar les universitats. Bé, això a mi em sembla extraordinàriament positiu, si això és el que passa. Per què hi ha d'haver un registre de titulacions i hi ha d'haver un estat que sigui el guardià de que un títol es digui X o Y o Z? No ho entenc, perquè no poden ser les universitats les que posin nom en aquests títols. Això és el que passa a la majoria dels països. A França, jo no sé que hi hagi un registre de títols universitaris, les universitats decideixen el nom dels diplomes que donen. I als Estats Units no ho diguem. M'agradaria saber i fer una comparació concreta del nombre de graus que expedeixen amb noms diferents a les nostres universitats i comparades amb qualsevol sistema similar. Una altra cosa és que això ajudi a orientar o desorienti o dificulti la tria dels estudiants que acaben els secundaris i que arriben al sistema universitari. Però aquest és un sistema que és complicat a tot el món, a tot el món. Estats Units, per exemple, que a vegades l'agafem com a model d'un sistema educatiu superior, i la veritat és que ens ho hauríem de pensar, perquè hi ha algunes universitats molt bones, però al costat d'aquestes molt bones n'hi ha d'altres que deixen que desitjar. Però el sistema d'orientació de l'estudiant perquè faci la tria comença ben bé un any i mig abans de que acabi la secundària, i si s'ha d'integrar en el sistema universitari el mes de setembre, el mes de gener està decidit. El mes de gener d'abans està decidit. I el que no el té decidit ja ha perdut el tren. Per tant, les decisions es prenen amb molt més temps i els sistemes d'educació secundària es preocupen de subministrar als seus estudiants la informació rellevant que els permeti fer la tria.